Conxita! Molt bé, ho heu fet això, nenes? I al Guillem què li passa? Què li fa vergonya entrar? Vinc per Ai, aquí. mira'l, mira'l. Què? Com ens posem? Com tu vulguis. Sempre vaig jo a la dreta. Va, doncs va. No m'ho canvieu, home, que jo ja estic acostumada. La Clara i el Guillem, ja. Com estàs? T'ha agradat o no? M'ha agradat molt, Sí, ho fan molt bé, Les aquestes noies són meravella, Sona molt bé, ha sonat molt bé, això. Molt Sí, ho fan molt bé. Molt bé, molt bé. Bueno, vas molt guapa avui, nena. Moltes gràcies. No t'he vist abans, dic, Sabia que hola. venies tu i escolta'm, avui m'he de posar de gala. Tu també vas mono. Tu vas mono. Ah, gràcies. No, home, a veure si aquí no em Deixa diran vas res. mono. A veure si no em diran I res. el mono té sentit amb el que farem avui. Va. Mono o mona? El mona. Fem la mona, vam anar amb la Clàudia a fer la mona. Sí. Vosaltres us avanceu a tot si us convé, no? Depèn. Sí, depèn com veiem la Tema de cosa. producte de temporada és com el Pep Salsetes. Sí. També se'l salten, si volen avançar feina, perquè la mona no és fins al dia 1. No, per això ens vam enterar que hi havia la Universitat de Barcelona i el Gremi de Pastissers de Catalunya que van crear la mona científica, la Mia, i la Clàudia li vaig dir, Ai, escolta, han es fet diu com això. la meva neboda. Ai! Vol dir mona mia. Es diu Mia? Home, sí, però això, mona... No, home, és Ara la és Mia. molt No, mona, no, però no, clar, perdó, mona, perdó. mona. Li diuen Mia, ja està. Val. Mia. Ja està. Voleu veure com va anar? Ah, sí. Va. Dintre vídeo. Aquesta és la Mia i estem al laboratori de biologia de la pastisseria Barretxe. I aquí al costat tinc la Susana. Susana, ja et veig aquí de biòloga, Oh, i tant. Imagina't, a veure si busquem el gènere i l'espècie Quantes d'aquesta coses, planta. Amb el bonir. Molt bé, nena, ben documentada et veig. I veig que la Mia, que maca que és. És preciosa, Això va sortir de la Universitat de Barcelona, Exacte. I és de la col·laboració amb tots els pastissers del Gremi de Pastissers de Catalunya. Exactament. Aviam, expliquem-ho, perquè és una mona, la Mia, és un personatge que és científica, no? I tant. En aquest cas és una biòloga. Una biòloga, exactament. O sigui, el que es vol és divulgar i que hi hagi realment cridar l'atenció als nanos, als infants i despertar les vocacions científiques. Clar, i científica ho és perquè, mira, això d'aquí, l'ADN, no? Sí. Hi ha unes lletretes aquí, què volen dir aquestes lletretes? Ui, les lletres, les 4 lletres més importants de tot. És el llibre del nostre codi genètic. Això vaig agafar punts, jo. Ja veuràs, ja veuràs. Què vol dir, doncs, això, aquestes 4 lletres? Sí, llavors les seves combinacions, això és el que forma part l'ADN, les 2 hebres, doble hèlix, i aquí estan les bases nucleòtides, i llavors s'han d'unir la A amb la T, adenina, timina, i s'ha d'unir la C amb la G, la citosina i la guanina. Carai. I llavors es van combinant i es van formant a doble hèlix. Molt bé, no? Sí. Ja veig que hi ha una papalloneta per aquí, Sí. Per aquí hi ha el volant, unes fulles, bueno, clar, és biòloga. La biòloga és o bata o bota, el que diuen a la comunitat científica, a la facultat de biologia, o ets de bota o de bata. Veus? La bota... Home, tu et veig amb la bata de biòloga, Sí. Però bueno, que m'agradaria, ho saps, que tu em vas dir que ho faríem, crear nosaltres, amb aquestes mans, la Mia, Vinga, molt bé. Ens anem a canviar una miqueta, ens poseu... Sí, perfecte. Què, És molt bona, la Mia. Que és guapa, veieu aquí el cartell, que maco, els hi ha quedat també el cartell, És maco, la Mia aquí, Mones de ciència. Vaig trobar una cosa acertada. I em va agradar com em van rebre, la pastisseria Barretxe. Però a veure, tu has trobat mai algú que et rebi malament? No, la veritat és que no. veus? La veritat és que no. La veritat que tothom es porta molt bé. Aquí a vegades vosaltres dos em feu fer alguna cosa. Ens ho retraurà de per vida, Em fan fer coses rares, però jo també m'hi presto. Ara li hem de buscar una cosa més amable. Si no ja se les busca ella, tampoc no cal Uns patir. massatgets, un spa, tot això. Ai, sí. Benvingut, gent de Catalunya que ens esteu escoltant. Va. Ja podeu venir cap aquí. Quan és el teu aniversari? Mira, el 3 de maig. El 3 de maig. Soc Taura. Ja ho tenim aquí, Ja està al caure, això. Doncs pensarem un regal per la... Ai, que bé, porteu-vos bé amb mi. Escolteu, voleu veure si vaig fer la mona o no vaig fer la mona, junt amb la Susana, dintre vídeo. Bueno, ja estem preparades. Mira la Susana, que guapa m'ha posat, Totes així amb aquest parrotet. Tu sembla un professional, Sí, no? jo te l'he deixat, jo avui no. Jo ja m'hi veig aquí. Bueno, aquí tenim la Mia,
Això seria la futura mia. I aquí la xocolata que fa una flaire, això quin tant % seria aquesta xocolata? 55 a 60. Vale, i és negra, Sí, perquè si no els nens a canalla més alta a vegades els hi costa. Sí, però negra. Negra, però s'ha de ser negra. I ara això m'has dit que posaries xocolata. Vinga. Aquí, ja ho fes tu primer, que això ho veig com... La temperatura. Ja saps que la xocolata ha d'estar... Vinga! Quina por. Hem temperat la xocolata, a veure si està correcta. Ja? Ai, mira, surt el làser, Perfecte. M'encanta això. Perfecte. La tenim? Vinga, jo t'ensenyo com fer una. Quina t'agrada, mira. La que tu volies, Molt bé, això. Vigila que crema, que és un infraroig. No. Mira, ves, així, Molt bé. que quedi tot i llavors ja baixes. Vale. Veus? Mira, ja està, ja encaixa això. Unim. Molt bé, tens la part del davant i la part del darrere. Veus? Unim bé, s'ha assecat, Pues nota que saps el que és la tele, pom. Veus, la tenim aquí. Mira que maca que ha quedat. Llavors l'agafem per les orelles, per les orelles? Sí, perquè si no se'ns trencaria. Val. Llavors hem de fer una miqueta en moviment i ja surt, Veus que maca queda? M'encanta. I el mollo fora. Vale. Llavors, per les orelles... Les agafem per les orelles i aquesta xocolata ja veig que ha quedat més freda, és més densa. Sí. Perquè sembla que encoles xocolata, però que enganxa més, tu. Ai, quins nervis aquí. Exacte, molt bé, sense tocar l'ADN. Ai, sense tocar Perquè si toques l'ADN... Així? Així, molt bé. Ai, les fulletes, això sí que és maco, mireu. Les fulles que han fet que maques. Escolta, és que aquí, és que això són pastisseries, però... Veus que brillant queda? Vinga. Molt bé, i ara què faig aquí, la fulla? No. Sí, ja pots enganxar fulles. Mira, fas així, pum. Aviam. Una fulla. Mira, llavors, per preciós, això, per omplir una mica, veus, també aquí, veus? Això és com una obra d'art, tu. Vaig a una obra d'art, ai, per favor. M'encanta. Les papallones. Home, si vols posar una papallona aquí... Aquí, vale, no del cap. Si una cap li posaré petita, perquè vull quedar millor el cap petita. Com queda? Bé, preciosa. Sí? Home, la Clàudia diu una gana li va caient la bava. Vinga, anem a fer la trufa. I amb xocolata de veritat, mira. Fem una emulsió líquida. Mai no havia vist això així en directe. Jo veig el resultat a la pastisseria, però això així m'ha semblat tot aquests trossos de xocolata i afegiria això. És una meravella. Mira. La reixeta aquesta és perquè la xocolata vagi per sota, perquè no quedi embascat, això. Jo a casa no ho tinc, això, i em queda tot allà enganxat. Està bé, no? Tu pots fer-ho, si vols, que no has fet res, T'he posat el barret. Vinga. Bueno, ja tenim el pastís, ara ja hi posem directament. Això és la mona, nens, la mona de Pasqua, la negra, que ens agrada. La xocolata negra va bé, Ui, sí va bé, imagina't. Mira que maco que queda. Ui, que se'ns oblidat. El QR, que això ens ha agradat molt, això del QR. Molt moderns, aquests a la Universitat de Barcelona i el Gremi de Pastissers de Catalunya. Ja tenim la mona feta, ara només ens falta que ens la cruspim i ja està, tu. Ja ho tenim tot fet aquí. Escolta'm. Està molt bé, Uau, a més és que la xocolata és d'aquesta negreta que a mi m'agrada i fa una olor. I era boníssima, perquè jo aquelles fulletes que veieu me'ls vaig anar crispint, boníssimes. Era boníssima. I el del QR és veritat, Tu cliques al QR, ho vaig provar, et direcciona una pàgina web i allà, abans de cruspir-te la mona, doncs els infants, els joves, el poden mirar i poden informar-se una mica. Que bé. És la biologia, que és una biòloga, és bonic. Està ben pensat. És acadèmic, amb plan il·lustracions, està molt ben muntat. Sí, perquè jo crec que molts nens no saben ben bé encara per què els hi regalem això. I què? Us heu quedat amb ganes de xocolata, I no ho sabíeu que us portaria una coseta. Ens has portat unes fulles? Unes fulles? O millor? No, millor. Haig de dir des d'aquí moltes gràcies al Gremi de Pastissers de Catalunya, a la Universitat de Barcelona i especialment a la Susana i a la Montse, que mireu, abans de marxar, què em van dir? Em portes aquests bombons? Els bombons! És que són molt bons. Mireu, he estat tota la setmana obrint els bombons i me'ls mirava. I mira que em volia agafar un i deia no ho notaran, però al final he anat aguantant i ara ja no m'aguanto més. T'has resistit. De què són? Mira, aquest no ho sé, com que és com una cosa de cafè. Sí, ha de ser bo. Per tu. Un cafè? A veure... I ens en donaràs a nosaltres o no? Clar que sí. Ara. Jo he vist aquí la trufa, Tu vols dir que em pots menjar d'això? Home, i tant que em puc menjar. Ja t'ho dic jo, que d'aquests sí. Deixa'm un d'aquests. I si t'agraeix d'alguna No en té, ja t'ho dic que no. Ara no siguis egoista, aquí repartim amb tots les càmeres, i la gent de realització... No, la cosa és menjar-ne abans que acabem i així. No, un per cap i els altres per l'equip. No em fumareu pas, que jo he estat tota la setmana guardant-me aquí de no menjar ni un bombó més. No.
Que és excel·lent. Vosaltres la feu la mona, també, a casa, però elaborada, amb les mans, allò... Les àvies ho feien, ara no tant. Mira, aquests són els van menjant a poc, jo he fet catac-crac i me l'he menjat tot de cop, tu. Jo soc d'aquestes, com m'agrada alguna cosa... Una cosa, Conxita, com ja tu fins abans que no puc parlar. Escolta'm, on sou? Escolta'm, ens veiem demà, jo no hi seré pas, hi haurà la Clara i el Guillem i tota la tropa i tot l'equip del programa que ho fan possible. Passeu-vos molt bé i feu la mona, sempre que pugueu.